Montmeló també ha presentat la seva campanya de Nadal. La presentació l'ha seguit el nostre company Pau Sepúlveda. Bona nit, Pau. Explica'ns com s'ha donat el tret de sortida a aquesta campanya de Nadal de Montmeló. Bona nit, Cristian. Doncs ha estat l'alcalde juntament amb una fada i diversos infants del municipi els que han donat el tret de sortida d'aquesta campanya de Nadal amb la tradicional encesa de llums. La campanya d'enguany compta amb diferents propostes, com per exemple aquests 20.000 euros que repartiran en vals de compra entre aquestes persones que es gastin 10 euros o més en els comerços del municipi. També continuen altres activitats, com per exemple el concurs de decoració de balcons, en el qual hi participen molts veïns del municipi, però també aquest any s'hi han afegit altres comerços del poble. L'acte d'inauguració també ha comptat amb la presència de diversos veïns que han interpretat diferents nadales per donar un ambient més festiu en aquest esdeveniment. Calés invertim, doncs, a l'hora de comprar per casa, i ens interessa, doncs, que aquests màxim de calés es quedin aquí al municipi. Crec que és una temporada molt important pel comerç de Montmeló i tindran tot el nostre recolzament. Enguany tornem a repetir l'edició de decoració de balcons, façanes, però també afegim a la categoria de comerços i negocis de restauració. Llavors el que hem fet ha sigut ampliar més premis i més categories. Llavors la idea és que el jurat estarà format per gent del Consell de Poble. Una de les novetats d'enguany és la instal·lació de la pista de patinatge de 14 metres on els nens i nenes del municipi podran gaudir. Una proposta que es volia impulsar la pandèmia però que la situació sociosanitària no va deixar posar en marxa. El preu per l'entrada d'aquesta instal·lació és de 2 euros, però serà gratuïta per totes aquelles persones que es gastin 20 euros o més en els comerços del municipi. Una proposta, una pista de plàstic en la qual han invertit també diferents comerços del municipi. Portàvem uns anys plantejant-ho. Amb el Covid la idea va quedar aturada perquè tampoc era possible fer-ho pel tema d'intercanvi de patins i de més, però aquest any ja doncs ho hem reprès, hem reprès la idea i tenim una pista de patinatge al centre del poble. El tíquet té un cost de 2 euros, però el que hem fet és que si tens un tíquet de compra de 20 euros a Montmeló és gratuït i per tant el que volem és doncs, lligar-ho també amb la campanya de foment del comerç i de promoció econòmica. Per tant, està pensada sobretot per la canalla, perquè la canalla pugui disfrutar. Muy bonita, preciosa, preciosa, preciosa. Sí, una sí, cosa muy bonita, lo que pasa que una pena que está lloviendo, pero tiene que llover porque hace muchísima falta. Otro día se inaugurará de otra manera. Me gusta mucho, me gusta el patinaje sobre hielo. Mi padre probablemente me vaya a llevar. La pluja que ha caigut en aquest acte d'inauguració ha fet que molts infants del municipi no hagin pogut gaudir d'aquest espai, però així tot ho podran fer fins al dia 3 de gener.